De València hi ha al voltant de 4.000 apartaments turístics il·legals. La Federació de Veïns de la ciutat demana a l'Ajuntament una moratòria en la concessió de llicències mentre es treballa en un pla d'inspecció i en una nova normativa que reguli aquesta activitat. Volen així frenar el fenomen de la turistificació que expulsa residents i els comerços tradicionals dels barris. Anar i vindre de maletes, panxa amb contrasenya en molts portals, són senyals que indiquen el viatge cap a la turistificació dels barris de la ciutat de València. Els apartaments turístics han crescut de manera exponencial. En concret, els últims 6 anys han augmentat un 160% els apartaments, han passat de ser entorn a 4.000 a estar per damunt dels 12.000 en aquests moments, i això ha desestabilitzat el mercat. Una nova bombolla immobiliària que espenta els preus del lloguer y que pasa factura a la vida del barri. Una expulsión de los vecinos de esos barrios hacia otras zonas mucho más lejanas. La Federació de Veïns demana un pla de xoc a l'Ajuntament. En primer lloc, una moratòria en la concessió de noves llicències i en una segona fase un pla d'inspecció i de vigilància sobre aquesta activitat, perquè aquesta és la principal oferta turística de la ciutat, la principal oferta d'allotjament turístic, però més de la meitat està funcionant en la il·legalitat. L'Ajuntament xifra en més de 4.000 el nombre d'apartaments turístics il·legals en la ciutat de València.